amb la regidoria d'Obres i Serveis i amb el suport de l'Associació de Minusvàlids MIFAS. Aquest pla pretén anar suprimint totes les barreres arquitectòniques que deixen alguna minusvalidesa. El regidor de Benestar i Família, Romà Codina, destacava la importància d'acabar amb aquestes barreres tant des del punt de vista social com turístic. D'altra banda, el regidor d'Obres, Josep Teixidor, dona prioritat a totes les obres noves que es facin en aquest sentit, obres que han d'estar ben fetes perquè aquesta gent es pugui desplaçar per la població sense cap dificultat i puguin gaudir de tots els serveis. En un termini de 4 anys, es preveu eliminar prop d'un centenar de barreres arquitectòniques que són, bàsicament, voreres i edificis sense rampa que impedeix la mobilitat de les persones que van en cadira de rodes. L'alcalde de Lloret, Xavier Crespo, va fer una crida a la societat civil i a l'empresari lloretenc perquè solidaritzi amb aquesta causa. Ja finalitzada la presentació d'aquest pla d'accessibilitat, davant de l'Ajuntament, l'associació MIFAS va fer una gincana amb la que regidors, tècnics municipals i el mateix alcalde van desplaçar-se en cadira de rodes per veure ells mateixos les dificultats en què molta d'aquesta gent es troba per desplaçar-se per la població i en poc temps es varen trobar amb forces dificultats. Aquest és, seria la primera fase del pla d'accessibilitat que avui endeguem aquí a Lloret i d'alguna manera el que hem fet ha sigut localitzar a través del Xavi Terrades, que és un soci de MIFAS, un centenar de les barreres arquitectòniques més importants que hi ha aquí a Lloret, no? Això és la primera etapa. A partir d'aquí aniran sortint altres projectes. Pensem que s'ha de tocar tot el tema que són les minusvalides sensorials, els semàfors adaptats, totes les dependències municipals també s'hauran d'adaptar en el seu dia. Llavors això forma part d'un pla general, un pla global de sensibilització i d'adaptació de tot el que forma part del municipi, no? Això és molt important des de dues vessants, des de la vessant de la gent que viu aquí a Lloret i que són de Lloret o que ens visiten, i sobretot també des de la vessant turística, perquè realment, si us hi fixeu o si us pareu a mirar-ho, hi ha molts turistes que ens visiten i que tenen diferents minusvalies i que van en cadires de rodes. Per tant, jo penso que adaptar Lloret, avui el que fem és començar a fer el primer pas, és un pas petit o gran segons com els vulgui mirar, però és una tasca que s'ha d'anar fent i que no només són els carrers, seran les platges, seran els edificis municipals, hi ha tot un seguit d'actuacions. No? El tema de les rampes és un tema que hem estudiat amb el regidor d'Obres i Medi Ambient, amb el Josep Teixidor, perquè tenen dues funcions, o sigui, apropar la gent a la platja, però per altra banda teníem la discrepància que teníem les rampes i després no podien accedir a les dutxes perquè la dutxa estava a 20 metres de la rampa. Per altra banda, la rampa dificulta l'accés de les màquines de neteja, de les màquines que han de netejar les platges, no? Llavors estem buscant solucions alternatives. Hi ha una possibilitat que hem començat a parlar en costes de poder fer una piscina dintre el mar amb rocall, amb pedra natural, amb unes zones adaptades, amb unes rampes especials. I bueno, això jo penso que és un primer pas de cara a un projecte de futur, no? Tot això és una miqueta un embrió de tot el que ha de ser el pla d'accessibilitat de Lloret i jo crec que tenim temps per anar treballant i anar pensant tot, no?